No, ara tinc unes preguntes en relació al País Valencià i a Faitanar. M'agradaria saber si hi ha previsió de fer millores en la plaça País Valencià, sobretot en el tema de la jardineria que envolta a la plaça, i també un cristall que hi ha trencat en l'edifici sociocultural des de fa molts mesos, que és un perill que estigui aixina. I també ens consta que n'hi ha molèsties en el parc de Faitanar en relació al tema de música a deshores, crits, etc. Què pensem fer per evitar la situació que s'ha viscut aquest estiu? Han contestat a les instàncies que han presentat els veïns en les seues queixes? I en relació a aquest tema, la neteja del parc també és prou greu, ja que sols n'hi ha una paperera al costat del parc i en la zona on estan les taules on va la gent a sopar i a berenar i tal, no n'hi ha res. Per tant, sempre està brut el parc i l'única paperera que n'hi ha sempre està plena. Entonces voldria saber si hi hauria possibilitat de ficar-ne més i mantenir-lo més net el parc. Gràcies.